És que el fet d'estar 3 setmanes sense competir, o almenys 2, i a la tercera ja competir, sí que tots els equips han estat una setmana aturats, però nosaltres hem estat 2, és molt de temps, i és una mica el que ens preocupa de cada diumenge, com entrem al partit, com afrontem el partit, perquè al final sabem que aquestes coses condicionen i afecten, encara que no vulguis, encara que estiguem entrenant molt bé aquesta setmana, el fet d'estar 2 setmanes sense competir, i més amb la dinàmica que teníem nosaltres a l'acabar. El diumenge és un partit vital i és un partit d'aquells que, encara que potser no estiguis al teu millor nivell com els últims partits, és un partit on el resultat prima i hem d'intentar sumar 3 punts. El fet de ser capaços de sumar 7 de 9 els últims 3 partits de Lliga i enganxar-nos una miqueta a la classificació, perquè sabíem que amb 10 punts que teníem era molt difícil, ens va anar molt bé, però també som molt conscients de que si volem tindre opcions hem de començar sumant de 3. Si tu aquesta setmana guanyes et col·loques amb 20 punts, possiblement depèn dels resultats com estiguin, igual estaràs a 2 o 3 punts de la salvació. Quedant 9 partits per jugar, evidentment tens opcions senceres per disputar-la, però és important començar bé el diumenge, començar amb victòria, per seguir amb la dinàmica que portàvem, per veure que el peron ens afecta el menys possible i sobretot per el que et dic, per seguir amb la dinàmica aquesta guanyadora que vam agafar al final de la primera fase, que és la que ens pot donar la salvació. Nosaltres les últimes setmanes abans d'acabar la fase regular ja vam estar mirant molts partits de l'altra lliga, sobretot fixant-nos en la classificació, vam intentar mirar els equips que crèiem que podien estar allà baix, i evidentment el fet de que el Figueres canvi d'entrenador i no hagi disputat cap partit doncs te fa anar una miqueta a l'expectativa de veure què et pot fer l'entrenador nou, però bueno, crec que els jugadors són els mateixos, no han pogut firmar ningú igual que tots, no crec que canvi gaire la situació, però evidentment quan un equip canvia d'entrenador a les alçades que han canviat ells significa que els que no estaven jugant apretaran per intentar jugar i els que estaven jugant seguiran apretant més per seguir tenint la confiança de l'entrenador com tenien abans, i no ens oblidem que estem parlant d'un Figueres, un equip històric, un equip que a la tercera divisió gairebé no l'ha tocat i sempre ha estat més amunt, i bueno, és un partit bonic per nosaltres i motivant i il·lusionant poder rebre un equip com el Figueres al Vilar. Hem parlat que el nostre grup de la fase regular teníem equips com Europa, com Terrassa, equips històrics, no ens podem oblidar que el Figueres també és un d'ells, per tant serà un partit bonic el diumenge. Sí, i la primera volta diguéssim d'aquesta segona fase, o sigui els primers 5 partits en tenim 3 a casa. Durant tota la fase regular vam estar parlant que l'assignatura pendent que teníem una mica era a casa, sobretot a casa, perquè sempre han sigut molt forts al Vilar i els equips sempre aquí els ha costat moltíssim sumar punts i enguany no hem tingut la sort de poder-ho ser, però sí que crec que el partit del Manresa l'última setmana que vam ser capaços de guanyar 2-0 espero que ens serveixi per donar-nos compte que si som forts a casa tenim moltes opcions de salvar-nos i que la salvació passa per ser forts al Vilar. Tenim 15 punts per disputar aquí a casa, evidentment crec que en aquests 15 no en tindríem prou, però l'equip fora de casa està sòlid, està bé, hem sigut capaços de sumar forces punts a fora, però és el que et dic, és molt important començar a guanyar el diumenge per continuar amb la dinàmica guanyadora que portàvem, perquè aquestes 3 setmanes de peron no ens afectin més del que toca i sobretot per ser forts a casa davant de la nostra gent, que no ens hem pogut veure en tot l'any, i ara que poden anar venint no tots els que voldríem, però sí puguem tindre gent al camp, puguin seguir veient-nos guanyar. Tot el respecte del món pel Figueres, tota l'admiració pel món per un equip històric del futbol català que ens vindrà diumenge aquí al Vilar, però nosaltres hem de ser naltros i fer el que estem fent els últims partits. Si el Figueres vol sumar alguna cosa que li costi, almenys que li costi. Jo crec que és una lliga on hi haurà molts empats. No sé si serà així o no, però la sensació que tinc jo és aquesta. Per què? Perquè al final tots els equips ara és quan s'ho juguen tot. I l'últim que vols és perdre. Si puc guanyar, perfecte, però almenys que no perdi. Perquè el perdre significa que jo no sumo i l'altre en suma 3. I la distància es va fent més grossa cada vegada. Per tant, nosaltres no n'hem de tindre cap de por. Nosaltres ho hem d'afrontar amb il·lusió, amb ganes, sabent que ha sigut un any complicat per nosaltres, on ens hem trobat en una categoria que no buscàvem, però que la volem disputar i que si podem estar-hi molts anys ho intentarem, això està més clar que mai.